Festa Sentir és un projecte multimèdia, audiovisual, pedagògic i lúdic promogut pel Departament de Música i la Comissió TAC de l'Escola Santa Maria dels Apòstols amb motiu de la Diada de Santa Cecília i té per objectiu apropar els alumnes a la música i fer que gaudeixin interpretant-la. Per explicar el projecte cal parlar de quatre fases. Primera fase. Els alumnes d'informàtica de quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius van dissenyar un cartell per donar a conèixer a la resta d'alumnes i al professorat la convocatòria del concurs. Per fer-ho, van treballar a classe d'informàtica amb GIMP, que és un software que permet tractar la imatge. La comissió TAC va escollir un cartell que es va penjar a totes les aules. Paral·lelament, es van assignar els coach que eren professors que havien d'ajudar l'alumne a triar la cançó i fer un seguiment dels assaigs. Segona fase. Per a la gravació es va adequar a l'aula de música per convertir-la en un estudi de gravació. Equip informàtic, auriculars, micròfon, càmera, croma... Partint de les bases instrumentals escollides es van fer les gravacions. Des d'un punt de vista tècnic, era necessari fer una bona captura de la veu dels alumnes fent servir una interfície d'àudio USB i després la mescla amb Steinberg Cubase, software d'edició d'àudio. Tot seguit van procedir a editar el vídeo amb Adobe After Effects, insertant en el fons del videoclip de la cançó la gravació de l'alumne amb el croma. Per últim, fent servir Adobe Premiere, es van unir les pistes finals d'àudio i vídeo i es van fer els últims retocs de disseny, tals com afegir el logotip de l'escola o el nom de l'alumne. I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake, I was careless, I forgot I did. And now when all is done, there is nothing to say. Even when I'm so effortless to lay, even when you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, read it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hope would be impossible. En una tercera fase, es van fer públics els vídeos dels finalistes fent servir dos recursos diferents. Es van distribuir cartells per tota l'escola amb la imatge dels participants que incorporaven realitat augmentada, de manera que els alumnes i professors, fent ús del telèfon mòbil o una tablet, podien veure i escoltar les interpretacions amb l'aplicació Aura SMA. Mitjançant el model, també es podien visualitzar els vídeos i votar la cançó guanyadora. Alumnes i professors de l'escola van ser el jurat d'aquest concurs. A la seva última fase, es va fer l'acte de lliurament de premis per part de l'equip directiu i de l'AMPA. Teníem l'objectiu d'aconseguir que tots els alumnes, professors, famílies i amics poguessin viure l'entrega de premis i ho vam aconseguir fent servir un sistema de streaming en directe. Vam fer servir Google Hangouts, que va permetre fer la transmissió i seguiment via internet accedint a la pàgina web de l'escola. Bé, doncs aquí tenim a la Mar, que és la delegada de cinquè, molt emocionada, això vol dir que ho ha viscut realment, quan han practicat i han treballat la cançó, i Maria Jesús, representant de l'AMPA, li ha lliurat el seu diploma. Ens el pots ensenyar? Molt bé. I ens vols dir unes paraules? Gràcies a tots per votar-nos. Estem molt agraïts de la vostra participació i... Van ser dues setmanes durant les quals la música i l'estaca es van donar la mà per aconseguir un gran resultat i esperem seguir millorant per la propera edició de Festa Sentir.